nous usos de l'espai, mercat del treball, dificultat de l'accés a l'habitatge, que efectivament en les enquestes, però també en les enquestes que un fa pel carrer, la vivenda és una de les primeres preocupacions. Les noves percepcions de la inseguretat, l'engrandiment de l'etapa juvenil, l'augment de l'esperança de vida, les transformacions en les famílies en plural, perquè aquí hi ha hagut grans canvis socials. Davant d'això, què hem de fer? Un gran salt endavant en les polítiques de cohesió. I per això parlem de famílies i també parlem de la unitat més propera que són els barris. Per tant, acollida i integració dels immigrants, l'educació de qualitat, la cultura a l'abast de tothom, el compromís respecte a l'esport, la salut als barris. I a partir d'això treballarem els serveis socials, la promoció de l'autonomia personal i l'atenció a la dependència, els serveis a la gent gran, a la infància, a l'adolescència, i hem de fer possible el projecte d'emancipació dels joves, perquè hi ha una nova generació que ens està interpel·lant i que quan ells comencen a protestar no és quelcom fictici. Això sí que no és fictici, això sí que no va de llaços que un es posa fent comèdia, sinó que aquests expressen preocupacions de futur que ja són de present i en els quals els socialistes els hi hem de donar resposta.